Hola, soc Jordi Siscart, cap sectorial del porcí de Jarc. Hem mantingut una reunió bilateral amb la Secretaria General de Ramaderia de la Generalitat de Catalunya per abordar un seguit de temes que afecten el sector porcí català i espanyol. Un d'ells ha estat el Reial Decret 159/23 sobre benestar animal i que entrarà en vigor el dia 8 de març d'aquest any 2025. Des de Jarc sempre ens hem oposat a aquest Reial Decret i hem demanat una moratòria de 3 anys, ja que creiem que no podem anar pel davant del que ens marca la legislatura europea. Ens podem trobar que ara tinguem d'aplicar aquest Reial Decret i després d'aquí poc temps ens tinguem d'adaptar a la nova normativa que vingui d'Europa. Bé, també hem tractat els següents temes en aquesta reunió: la retirada d'animals morts, la burocràcia que hem d'aguantar a les explotacions ramaderes, els diferents criteris que hi ha a les oficines comarcals, el tancament de les plantes de cogeneració d'Alcarràs i Masies de Voltregà i també la taula sectorial. Tots aquests temes els trobareu més desenvolupats a la pàgina web de Jarc.